L'espectacle Domam, amb aquesta sorpresa final, li va permetre al grup Chou Petit del Club Patí l'Aldea penjar-se la medalla de bronze al Campionat del Món disputat a França. El conjunt aldeà, tot i desplaçar-se amb la baixa d'una de les protagonistes de l'espectacle, va aconseguir pujar al podi per darrere de dos potències mundials, com eren els equips italians. La medalla d'or va ser per al Roma Roller Team amb l'espectacle Leonardo da Vinci, mentre la plata va ser per als transalpins del Division amb la significació de Yo o Vinto. Les deixebles de Manel Vidarrolla han executat la coreografia basada en un espectacle que combina les regnes i els cavalls, que són una metàfora que representa la part més salvatge i el domini del ser humà, que serà apaciguat per l'amor verdader. L'equip del Baix Ebre es confirma així després de la renovació que han patit en una potència mundial després d'aconseguir els títols estatal i penjar-se la medalla de plata al Campionat d'Europa.